Senyor pirotècnic, pot vostè pegar-li foc a la mascleta? Combaten units contra l'esperança, Combaten units contra l'alegria, Combaten units contra l'esperança. Valencians de postal dominan la partida. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. València aborigen en lluita contra l'ocupant. Chiqueta, comis de la plaça, estira en la puta, i la fusta, la llarga i la puta, i la dreta les volen salvar. València viu xata i martes de vida llarga, toca aquests collons, València roja, per tot jornada i canya. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. València aborigen Bueno, estem a Sueca amb Joan Marc, el teclat de La Gossa Sorda. Hola, Un plaer, gràcies per... igualment. A veurem. La Gossa esteu ja de gira final, esteu acabant l'Odisseu, no sé si temporalment. Sí, és el final d'una etapa. Jo sempre conto el mateix, que no ha sigut una faena, ha sigut un hobby, per la majoria del grup ha sigut un hobby que ha funcionat bé i ha tingut molta gent darrere i tenia que haver un final i pensem que enguany és el millor any per acabar i estem tots d'acord. La gent no està molt contenta en que acabem. Ell lleva temps a la feina que tingues i ell lleva temps a altres compromisos que pugues tindre, nòvia, família o amics, jo què sé, mil mogudes, despedida de soltero, no sé quantos, tal. És que tinc que tocar, és que no puc. I al final és que t'emancipes totalment dels teus nuclis familiars i d'amistat. Una vegada Obrim Pas ho va deixar, La Gossa ha sigut com el gran referent que ha quedat a molta gent. Encara així no dona per viure, no sé, el caché, no sé. No. Creus que tots teniu altre treball? Sí que dona per viure si foren 4 músics, saps? Però seguint un grup que som 10 músics, tècnic de llums, tècnic de so i backliner que portem, dona per a poder invertir en el grup i tirar avant, i prou. Tu vas entrar més tard. Sí, jo vaig entrar amb 18 anys en el disco de Garrotaes. Jo venia de Desgavell, d'Oliva, i als 18 anys em van dir «Bueno, tu què fas? Tu toques el teclat?» I dic «Jo toco el teclat, jo aporreig el teclat». Bueno, esta nit anem a tocar en sueca. En sueca. Sueca. Exemple, a rap i escala i corda. Com espereu la nit? Pues tocar així mola, perquè toquem en casa, toquem la gent de sempre i això mola, és una motivació guai. Fa poc n'hi ha hagut unes eleccions autonòmiques i municipals. Al País Valencià també n'hi ha hagut un canvi important. Com valores tot això? Jo ho valore positivament. És a dir, així el problema que ha hagut és que, clar, en seguida s'han tirat les traques, s'ha muntat la falla, però el país continua igual d'empestat i segueix havent una aristocràcia potenta de dretes que, a pesar de que canvia el govern, n'hi ha que treure tota aquesta gent fora i és una feina difícil i que no va fer-se en menys d'un any. Jo penso que és un canvi positiu, però que té que haver la lluita, té que estar seguint, els grups tenen que seguir fent cançons reivindicatives, tenen que seguir criticant tot el que no ens agrada, tot el que siga una merda. Jo veig que està guai el canvi, però que queda molta feina encara per fer. Nadal ha entrat al govern com a diputat. Que La Gossa era un grup que va començar punky i ara és un grup de polítics. Un grup de polítics? L'evolució d'un grup punky a un grup de polítics, com... No veig, o sigui, jo seguís veient a Nadal, no veig ni que siga un cantant ni que siga un polític. Jo veig un tio que és revolucionari. Les lletres de La Gossa és ell, i ahir ja queda clar
llevant-li l'etiqueta de polític o l'etiqueta de cantant, que és una persona que està superinvolucrada en reivindicar els drets del poble. Que si algú de polítics me fa risa, però n'hi ha gent que diu, però tio, i vosaltres sempre que heu estat criticant les lletres que si polítics amb escorta, no sé què, tal, i ara teniu un polític no sé quant. Si Nadal fora del PP, tio, jo te dic que seria el primer en tirar-li una cassola al cap, però seguint del partit que és i seguint en la gent en la que està currant, doncs s'entén, no és que s'entén, és que s'agraeix que n'hi hagi algú en unes idees així dins d'un partit polític al País Valencià. Però també és que és molt perillós, perquè tot el que està passant, el que ha passat en lo del Rototom, és a dir, la gent està a la mínima a l'espera per a començar a linxar a lo que siga. Pel Twitter, pel Facebook, comencen a repartir hòsties. Mira, respecte a això que has comentat el Rototom, personalment, què opines de tota la polèmica que s'ha creat al voltant de l'actuació de Matis Yahoo a Rototom? En aquest artista no havia entrat mai perquè és un artista que a mi em molava. És a dir, quan sabia que anava a actuar al Rototom, jo vaig dir, hòstia, veuré a Matis Yahoo per fi, saps? Perquè portava anys escoltant la música i m'agradava. Però clar, jo no sabia que ell políticament mai s'havia posicionat d'aquesta manera. Jo sabia que era un jueu, però jo com he estat a Palestina i he conegut jueus que per arrere estan a favor del sionisme ni tot el que està passant. Clar, jo pensava que era uno d'estos, però quan els del BDS i tal li van demanar explícitament que es posicionara, per nosaltres va suposar com dir, com? Este tio en les lletres no canta res de tot això, perquè ara... I clar, nosaltres ens vam emportar una decepció. Que estava convidat, bueno, després no anava a anar, claro. Al final sí que va anar. Pareixia la fira, això. En aquest sentit, el Rototom va fer un desastre perquè o vas o no vas, però estava com dubtant. Medias tintes poques. Però clar, és un tema, d'alguna manera, censura, i sempre és un tema delicat, també així en Espanya. Hi ha hagut molts grups censurats. Sabíem que en la situació en la que ens havíem clavat, o que ens havien clavat, anem a rebre hòsties de tots els costats. Encara que tocàrem, ara anem a rebre hòsties. I si no tocàrem, també estem rebent-ne. Però que estem convençuts de que el que han fet és per a bé i ho tornaríem a fer. És a dir, per a res comulguem en aquest tipus d'idees polítiques que van contra els drets humans i és que el que està passant allà és molt fort. Ho han viscut de primera mà. Heu estat allà tocant, a Palestina? Sí, vam fer un viatge, una brigada de músics catalans i vam anar en adversaris, vam fer una ruta per allí, vam conèixer gent d'allí, vam viure la realitat d'allí i jo és una experiència superforta que he viscut de veure el mal que estan passant tots els palestins. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. Un saludo a la Peñi.